van a tirar el coche. Palma, palmitas, higos y castañitas, almendras y turrón, que para Paula son. Paula... Travessar les vies a peu o en cotxe deixarà de ser un fet habitual d'ací a un any a quart de poblet. De moment, esta rutina ha passat ja a la història en la meitat del recorregut de l'antiga línia València-Ribarratja, perquè ara aquest recorregut finalitza molt abans, al centre de Quart. La majoria dels passos a nivell urbans han desaparegut amb les vies que dividien el municipi, però a hores d'ara encara en persisteix un en funcionament. Just abans d'arribar a l'estació de Renfe, al carrer Numància, hi ha el darrer punt perillós d'esta línia fèrria. Eixos encreuaments han sigut durant més d'un segle l'escenari de no pocs accidents mortals. Per acabar-ho d'adobar, cada dimecres se celebra el mercat municipal amb unes vies del tren totalment integrades en el paisatge urbà. Así por lo menos ordenando las cositas. ¿Cómo quieres tú la cosa? Els accidents, per tant, no s'han contemplat mai com una possibilitat remota. A Quart de Poblet no és difícil que qualsevol persona puga recordar alguna de les tragèdies en passos a nivell. El juny de 1995 es va produir un dels últims accidents mortals. La víctima va ser una dona gran que tenia problemes auditius. Anys anteriors, més persones van morir per atropellaments del tren. Podíem parlar en 4 o 5 accidents, no? Vamos, de gent que s'ha tirat al tren i no sé què, bueno, això no contem, no? Però que realment accidents serios, 4 o 5 o 6 segurs, en resultat de mort. Y bueno, tanto en el pas a nivell menos, pero en el pas a nivell que unía Quart a Manises, en la carretera de Manises, allí van a ser 2 o 3 seguits. Y allò, en fin, la gent es fica dura perquè realment eren accidents de mort i era algo que s'havia a vindre, no? Que podia ocórrer. L'últim accident que hi hagué, que és el naixement d'una xica jove, que era l'època d'exàmens. La xica anava un poquet preocupada o pensant en l'examen i se tropezava en el tren. Va ser molt desagradable. Tots els accidents són desagradables, però en fi, este concretament va ser molt perquè damunt no queda bé. Els problemes derivats d'un entramat ferri descobert es van fer cada volta més notoris, sobretot a partir del creixement demogràfic del municipi. En els últims anys, les vies s'havien convertit en una barrera física que dividia el poble en dos. Activitats quotidianes, com ara anar al centre de salut, obligava els habitants de Quart a creuar les vies. En aquest context, sorgiren a principi dels 80 les primeres veus que demanaven el soterrament del ferrocarril. Veïns, consistori, partits polítics i la societat civil de Quart de Poblet s'uniren per exigir una infraestructura que consideraven bàsica. En algun moment ha sigut dur el tema de les reivindicacions perquè es tallava una carretera i es tallava una línia de rodalies de la Renfe, en la qual hi havia tensió perquè, clar, això suposava que tots els trens de rodalies se retrasaven, suposava que els viatgers que anaven en el tren no arribaven a hora. En algun moment la policia nacional es posava un poc nerviosa, lògicament perquè tenia instruccions de que es desfera aquesta manifestació. Ens tocava a alguns posar un poquet de cordura perquè sabeu que en una manifestació, en una aglomeració de gent, sempre n'hi ha gent més visceral i gent més tranquil·la i algunes vegades un poc de tensió sí que ha hagut i en algun moment sí que em va tocar exercir com a alcaldessa davant de la Policia Nacional. Sí, porque ha convivido con los ciudadanos de Quart muchos años y al final formaba parte de lo que era la vida cotidiana de los ciudadanos. Es decir, desde la señora que salía a hacer la compra y tenía que pasar por un paso a nivel haciendo eses, o en su caso saltar la valla, es decir, o estar pendiente de si el tren pasa o no pasa y estar pendiente de las barreras. A eso al final era como algo nuestro, como algo de los ciudadanos de Quart.